Que és això. Jo crec que quedarà millor si l'enviem més cap allà i tu en tot cas diem la taula l'aproximem una miqueta més o això, clar, llavors tens el sí. Ràdio de la càmera. No, però sí que tu saps com ho vaig fer per acostar allà lluny, ja, perquè només no. Amb això ja ho tindríem. Sí? Però escolta, fico la pantalla on ens diem que... Vale. I ja ens espavilarem. Ah, n'hi ha mandra. Sí, però... Molt bé. Sí, ho posa't aquí darrere. Ah, no, només es pot fer des d'aquí. Bé, si tal. O li demano... De qui és aquest? És del... Del Quim. Tamaño? No. No, no, no. Fum. Por dos, no. Fum, ¿eh? Sí. Por uno, eso sí. Y ahora, mover. No, no, no. Volver. No, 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 es eso, ¿eh? Sí, sí. Potser no quedarà més remei que tornar a apropar. Sí, sí, a vegades... És acostar, merda. Apa, s'ha apagat, noi? Bé. Tardarà un rato en tornar a agafar. Com ha sigut això? Bola cable. No, no, però tardarà una mica, encara.
està a stand-by, l'hem de donar de 9 a 11. L'Ambla, ja està. Volia acostar. Allà, allà, allà es troba. Tot anirà bé. Vull matar. Ai, el cafè aquell, no? Sí. És que ara que hi ha aquell vellet, què passa? Que el cable. El posem allà mateix. Sí. No el toquis gaire perquè aquest cable veig que s'aguanta per... Sí, per cert, però no el tocarem. No. Deixem-lo com està, aproximem la pantalla com tu dius i oblidem. Aproximem la pantalla. S'ha acabat tu. Ara quan se'n digui, tarda un rato i ens oblidem. Deixem allà una web, em sembla, o una fuita. Ai, sí, tal. Què tal? Com estàs? Bé, fa 17 dies que no tinc cap allà. Per mi, ja era aquesta desesperada. No, van donar unes pastilles que em costen, doncs, i una mica de sort. Mentrestant, si és un virus o una cosa d'aquestes, doncs ja et curaràs. I, bueno, si ho bé saps, diguéssim. M'ha intermitat, però... Es falta un mil·límetre. Tengo una leche. Claro. Centrem-nos en el PC aquell i apuntem-lo cap al Twitter de les jornades i després ja...